El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma. Ahora somos bar-restaurante Vela, totalmente reformado. En él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. La recta final ha arribat amb els actes preparats dilluns per la tarda nit, començant amb Folk Kids, un espectacle on no hem pogut parar de moure'ns, cantar i ballar. Un ball folk per a nens i nenes acompanyats de tota la família a càrrec de Pep López. Mira, Folk Kids és un recull de cançons tradicionals de tot el món i danses, especialment danses, per fer participar les famílies. Ells no ho saben. Ells vindran aquí amb el nen, ah, anem a la plaça, que els nens, que farem no sé què tal, però en realitat després ho trobaran aquí amb el fregau, es trobaran que, bueno, és una encerrona, vull dir, jo ho aviso ara, jo ho aviso. Per passar a conèixer una story time amb l'obra Gina Ginger and Charlie Chips, un espectacle en anglès on els més petits de tots s'ho han passat d'allò més bé. El Teatre Núria Espera ha continuat amb l'actuació d'Ismael Serrano, un cantautor que ens ha fet gaudir de la seva música presentant-nos 20 anys Hoy es Siempre. Sucede que a veces la vida mata y te encuentras solo y en este corazón no reciclable se hunden petroleros desahuciados y sospechas. Una aposta musical pels seguidors de tota la vida i per què ha volgut unir-se a la música d'aquest cantautor. La cloenda de festa major, com ja és tradició, arriba amb l'esperat castell de focs artificials. Per cloure amb música a càrrec de l'orquestra La Banda del Drac.